Bona tarda, benvinguts al Palau de la Música Catalana, aquest concert tradicional de Sant Esteve de l'Orfeó Català. Tot és a punt perquè comenci aquest concert que és una cita ja ineludible a casa vostra i també aquí a TV3. Un concert que tindrà diferents al·licients. D'una banda, l'estrena de l'obra del compositor català Joan Magraner i també l'estrena de Josep Vila, l'exdirector de l'Orfeó Català, i la seva fantasia coral Una estrella cau al Prat. Simon Halsey assumeix la direcció musical i artística dels cors de l'Orfeó, amb la direcció també de cada un dels directors. Un concert que és la 106 edició, fa més de 100 anys que se celebra des que es va interpretar per primera vegada aquí al Palau de la Música l'any 1913. Per cert que avui entre el públic, entre les diferents personalitats, comptem amb la presència del president de la Generalitat de Catalunya, Quim Torra. Començaran interpretant un fragment de la brillant cantata de Nadal del compositor nord-americà Daniel Pinkham. I després continuaran amb el cant dels joves del compositor Carles Prat, un compositor català que a més és cantant del cor de cambra, una composició sobre un text de Joan Maragall. Tindrem una mostra de cançons tradicionals de Nadales, com sempre, i el concert s'acabarà amb la interpretació del poema èpic de Nadal de Marc Timón. Tot és a punt perquè comenci aquest concert tradicional de Sant Esteve, des d'aquí, des del Palau de la Música Catalana, en directe per TV3.
Amb aquest Gloria in Excelsis Deo, la cantata de Nadal de Daniel Pinkham, ha començat el concert. I ara, el cant dels joves. Carles Prat, que és el compositor d'aquest cant dels joves sobre un text de Joan Maragall, que saluda ara.
la direcció de Xavier Puig, a tots els cors de l'Orfeó Català, amb aquest cant brillant que acabem de sentir ara mateix. I es queda ara amb nosaltres a l'escenari del Palau de la Música per cantar el cor jove de l'Orfeó Català. Cantaran Nadal, una cançó popular menorquina harmonitzada per Baltasar Bibiloni. En aquesta cançó apareix el timbaler pasqual, tal com passa en moltes cançons de la tradició catalana, de l'Àngel i els pastors, per exemple. Sentirem, doncs, el cor jove interpretant aquesta obra harmonitzada per Baltasar Bibiloni, com dèiem, una cançó tradicional menorquina. Baltasar Bibiloni és un compositor que amb les seves harmonitzacions ha dignificat la composició i la cançó de les Illes, aquesta senzilla i exquisida versió que dirigirà Esteve Navona. Ha estat el cor jove de l'Orfeó Català dirigit per Esteve Navona i arriba ara el torn del cor de noies que cantaran How Far Is to Bethlehem, aquesta petita peça nadalenca que marca el punt de partida d'aquest camí cap a Betlem. I després interpretaran una cançó tradicional txeca, Anem junts cap a Betlem, amb arranjament de Jordi Domènech, amb una versió molt animada. We
Esplèndides el cor de noies de l'Orfeó Català sota la direcció de Bulla Reixac amb la participació del pianista Pep Solinyac en aquesta complicitat que ens han marcat en aquest arranjament que ha fet Jordi Domènech, aquesta cançó tradicional txeca. Anem junts cap a Betlem. I ara entra, després del cor de noies, el cor infantil, que començarà amb un espiritual negre, Go Down Moses, una metàfora d'aquesta recerca que, com ens diu la seva directora, sempre ha marcat l'espècie humana. I després cantaran Cantemos a Maria, que ens parla dels pastors de Betlem que buscaven el nen Jesús on establia. És un villancico salsero que va amb percussió, inclòs amb el famós cajón. Sentim-los.
El Nadal festiu i alegre, també aquest camí cap a Betlem amb aquest Cantemos Alegria, un villancico salsero, la gran tradició que es viu als països de Llatinoamèrica. En aquest arranjament de Toni Guzmán era el cor infantil de l'Orfeó Català dirigit per Glòria. I ara Inventar el naixement, que és una de les obres que s'estrenen en aquest concert de Sant Esteve del compositor de Reus, Joan Magraner, sobre un text de Blanca Llum Vidal. Inventar el naixement és l'obra d'aquest que veieu ara saludar, Joan Magraner, compositor convidat aquest any al Palau de la Música, jove compositor, que ha escrit aquesta obra sobre el sonet de Blanca Llum Vidal, també poeta convidada aquest any al Palau. Una obra a capella que han cantat els membres del cor de cambra del Palau, dirigits per Xavier Puig. El concert de Sant Esteve de l'Orfeó Català continua amb el cor principal, l'Orfeó Català, dirigit per Pablo Larraz, interpretaran dues nadales tradicionals basques de Josu Elverdin, dues nadales que tenen molta tradició a Euskadi. La versió és d'aquest compositor, d'Elverdin, les va escriure el 2012 per Salt Lake Choral Artists de Utah, als Estats Units.
Comença amb Gagarin, a mitjanit, una melodia íntima, enllaça amb una dansa tradicional i després acaba amb un cant a la recerca d'un nen preciós, es titula, que mostra diferents colors del cor. Ara mateix ho veurem i ho sentirem.
Dues Nadales tradicionals basques, arranjades per Josu Elverdin, que ha dirigit Pablo Larraz a l'Orfeó Català, i ara arriben els més menuts de la casa i que formen part d'aquesta gran masia de l'Orfeó, l'escola coral, concretament els petits i mitjans. El primer que sentirem serà Camí de Nadal, de Mariam Márquez, que també s'estrena aquest any, aquí en aquest concert de Sant Esteve, sota la direcció de Glòria Fernández. Veurem també la intervenció de la gimnasta Aina Galobart. I després les figures del pessebre d'Eduard Vila. Unes figures que escenifiquen aquest pessebre posant molts troncs, suro, i que porten els instruments de percussió que habitualment es fan servir en una classe de música.
alegre escenificació de les figures del pessebre, aquesta que ens han cantat el cor de petits i mitjans, amb Mercè Pi al capdavant. Ja heu vist que diferents nens interpretaven també la seva part amb instruments de percussió. Hi havia aquest conjunt instrumental. I ara arriba un dels moments més esperats abans d'acabar la primera part del concert de Sant Esteve 2019, que us estem oferint en directe des del Palau. És l'obra que l'Orfeó ha encarregat al que va ser el seu mestre, director durant molts anys, Josep Vila. S'estrenarà en aquest concert, una obra pensada per tots els cors, una fantasia inspirada en textos sacres, cançons populars i melodies tradicionals. Intervindrà el baríton Oriol Mallart, un conjunt de metalls, piano i orgue. Una estrella cau al prat és el primer vers del poema de Josep Carner, el Rústec Villancet, amb una clara al·lusió i homenatge a la melodia inicial d'aquesta Nadala, coneguda i interpretada per l'Orfeó del mestre Lluís Maria Millet, que també la va compondre utilitzant aquests mateixos versos. Sentirem, doncs, aquesta fantasia on dialoguen amb un enfilall de Nadales populars i tradicionals de Catalunya i d'arreu del món. 12 Nadales en total, ens diu el seu compositor. Sentirem, doncs, aquesta fantasia coral sota la direcció del director de l'Orfeó, Pablo Lara.
Amb aquesta estrena de Josep Vila, Una estrella cau al Prat, que s'ha estrenat avui. Heu sentit els aplaudiments que li han dedicat tots els cors de l'Orfeó Català i el cor de cambra dirigits per Pablo Larraz. Arribem al final de la primera part d'aquest concert de Sant Esteve que us estem oferint aquí en directe. Moment ara de fer una petita pausa per anar a publicitat. Tornem ara mateix, no marxeu. Som aquí novament amb vosaltres des del Palau de la Música Catalana per oferir-vos la segona part d'aquest concert tradicional de Sant Esteve que continua amb els membres de l'Escola Coral de l'Orfeó dirigits per Glòria Coma. I el que sentirem ara són dues cançons contrastants que ens faran reflexionar. En primer lloc, Cap a Betlem van dos minyons, harmonitzada per Manuel Oltra, i tot seguit l'emotiva cançó La mia Stella que Ivo Antognini va compondre pensant en un nen que arribava a la platja de Lampedusa després de dies de por i incertesa al mar. Una cançó, doncs, reflexiva d'aquesta imatge que tots tenim en ment. Tots tenim en ment, doncs, l'èxode i el patiment que moltes persones pateixen molt a prop de casa nostra, al Mediterrani. És ara, doncs, l'actuació dels cors de l'Escola Coral, dirigits per Glòria Coma, en aquesta segona part del concert de Sant Esteve.
Tots els cors de l'Escola Coral, dirigits per Glòria Coma, ens acaben d'interpretar La mia Estela, un cant que ens ha fet reflexionar sobre aquest drama que es viu a Occident, sobre la realitat de molta gent a diferents països del món que ha d'emigrar. I ara continuem amb el cor de noies que interpretaran el Pangelingua de Georgi Orban, una de les obres que les va portar a la final del concurs internacional Let the People Sing, que es va fer aquí, al Palau. Un cor de noies que farà aquest himne amb la proposta escènica de Dani Coma, sota la direcció de Buia Reixat. El cor de noies ens han interpretat aquesta cançó de Georgi Orban, compositor romanès, que ha donat aquests apunts del text en llenguatge dels signes, en el llenguatge que utilitza la gent que no pot cantar, que no pot parlar, però que té molta força, tanta o més força que la paraula. I ara arriba el moment de l'Orfeó català, en el concert de Sant Esteve, dirigit per Simon Halsey. Interpretaran Alegra't, Mare de Déu, d'Arvo Pärt, i Nadala de Sussex, de Bob Chilcott. Segons ens explica Simon Halsey, que dirigirà l'Orfeó, qui hauria esperat una obra tan viva i virtuosa d'Arvo Pärt, amb influències de la música de Rachmaninoff i Stravinsky. I després sentirem l'obra de Bob Chilcott, que és un dels compositors corals més importants del Regne Unit i reconegut a tot el món, que va ser membre dels King Singers abans de dedicar-se a la composició. Una obra basada en una melodia anglesa amb un aire de dansa molt atractiu.
Simon Halsey i l'Orfeó Català amb la participació del pianista Pau Cassan. El cor de cambra del Palau, dirigit per Xavier Puig, és ara el protagonista del concert de Sant Esteve, interpretant l'obra d'Antoni Nicolau, molt vinculat a la història de l'Orfeó Català. Sentirem l'obra Captant, estrenada l'any 1904. Va ser una de les obres que es van escoltar per primera vegada en el concert de Sant Esteve de l'any 1913, el primer concert de Sant Esteve que es va fer aquí al Palau. Doncs bé, sentirem aquesta obra i després un fragment de l'oratori de Nadal de Johann Sebastian Bach amb la direcció de Simon Halsey. Aquesta serà la segona obra, però ara sentirem el Captant d'Antoni Nicolau. Josep no li importa, l'infant Jesús
Capstant d'Antoni Nicolau, amb el cor de cambra dirigit per Xavier Puig, un dels mestres vinculats a l'Orfeó Català. Hem sentit aquesta obra sobre un poema de mossèn Cinto Verdaguer. Era el cor de cambra que ara continua, sota la direcció de Simon Halsey, interpretant un fragment de l'oratori de Nadal de Bach, concretament el cor inicial de la tercera cantata, una obra que aquests dies han tingut oportunitat de cantar pràcticament íntegrament i que l'han portat fins i tot a l'Auditori de Tenerife. Doncs avui en tindrem un petit tastet aquí al Palau de la Música en aquest concert de Sant Esteve. Acabem de sentir un fragment de l'oratori de Nadal de Bach amb el conjunt de metall i timbales, el cor de cambra dirigit per Simon Halsey. I ara el que arriba és novament el cor jove de l'Orfeó Català dirigit per Esteve Navona. Sentirem dos moments també molt contrastants. El primer molt intimista perquè és de l'oratori L'Infantesa de Crist d'Héctor Berlioz, la Déu dels Pastors. I després un espiritual negre, Go Tell It on the Mountain, que, com comenta Esteve Navona, és una de les poques espirituals nadalenques.
Go Tell It on the Mountain, que és una cançó que als anys 60 es va convertir en Tell It on the Mountain, és a dir, deixa anar al meu poble. Aquesta versió es va convertir doncs, en un cant de revolució i ara l'hem sentit a càrrec del cor jove dirigit per Esteve Navona. Doncs bé, arribem ja pràcticament al final del programa d'aquest concert de Sant Esteve amb tots els cors en escena, ja que aquest any també han decidit tornar a cantar el poema èpic de Nadal del compositor català Marc Timon, basat en el poema Nit de Nadal de Guerau de Liost. Un cant brillant que traspua amb el mestratge d'aquest compositor nascut a Castelló d'Empúries l'any 1980. Traspua el teix minimalista d'influència americana amb l'esperit català bàsicament autòcton, perquè Timon viu actualment a Los Angeles i està dedicat bàsicament a la composició de bandes sonores i compagina la composició de música per a cinema i documentals, musicals, producció sinfònica, coral i també jazz i pop-rock, tot i que els seus orígens són com a músic de cobla, perquè va ser solista de la Cobla Sant Jordi, ciutat de Barcelona. Amb tots els cors de l'Orfeó s'integra el conjunt de metall, les timbales, piano a 6 mans i orgue a 4 mans, tots sota la direcció del mestre Simon Halsey, que interpretaran aquest poema èpic de Nadal sobre un poema de Guerau de Liost. Tot a punt per interpretar aquest cant final de Marc Timon, poema èpic de Nadal. Saluda i dirigeix Simon Halsey.
Aquest ha estat el poema èpic de Nadal del compositor Marc Timon. Simon Halsey fa saludar a l'Orfeó Català, a tots els cors al complet, als membres del conjunt instrumental, l'organista Juan de la Rubia, l'equip de pianistes, els músics que hi han intervingut, aquí tenim doncs els pianistes, també la gimnasta Aina Galobert, que veiem aquí en primer pla. Aquests són els pianistes de l'Orfeó Català, que avui també han tingut feina, I tots els mestres directors de l'Orfeó Català, Buia Reixac, Glòria Coma, Xavier Puig, Mercè Pi, Pablo Larrat, Glòria Fernández i Esteve Navona. Un concert de Sant Esteve, com sempre, brillant. Salutació de tots els directors dels cors, també el director d'escena, Dani Coma. Com sempre, responsable d'aquesta posada en escena, brillant i sensible, amb aquests punts nostàlgics també, d'humor en alguns moments, i la salutació de tots els cors de l'Orfeó Català i de l'Escola Coral. I ara un missatge de felicitació del director Simon Halsey. La família de l'Orfeó Català i al Palau de la Música us desitgem unes bones festes i un 2020 fabulós. Gràcies. Ja ho heu sentit, i ara, com és habitual, el que ens toca és el cant de la senyora. Sempre
amb el cant de la Senyera, música de Lluís Millet, sobre un text de Joan Maragall, interpretat per l'Orfeó Català, l'himne de l'Orfeó Català, i ara per acabar, com és habitual, els Segadors, l'himne nacional de Catalunya. Arribem al final d'aquest concert de Sant Esteve de l'Orfeó Català que hem viscut un any més des d'aquí, des del Palau de la Música Catalana. Ha estat un concert, com heu vist, vibrant, que s'ha acabat amb els crits de llibertat, amb els crits d'independència, amb les estelades. També ens ha sorprès aquesta pancarta de Tsunami Democràtic des de les galeries de l'Orgue del Palau de la Música. Un concert que ha tingut moments també emotius, també nostàlgics, brillants, de reflexió amb l'Orfeó Català i aquesta gran família coral des del Palau de la Música Catalana. Esperem, doncs, que hagueu passat una molt bona estona de sobretaula. Com sempre, ha estat possible gràcies a tot un equip de TV3 que ho ha fet possible i que ha estat aquí amb vosaltres un any més. Esperem, doncs, que ho hagueu passat bé i esperem retrobar-vos l'any que ve en aquest tradicional concert de Sant Esteve. Us desitgem un molt bon any 2020, que acabeu de passar unes molt bones festes.